Avui aniré a caçar papallones, que m'han dit que per aquí a la vora del riu n'hi ha. Per cert, sóc en Josep Duran, professor del Departament de Química, i avui farem un altre experiment a la fresca, a la vora del riu. Hola, si hi ha un minyó, escolta. Si és en Pep Anton! Què tal? Què fas per aquí? Estic agafant aigua d'aquest riu. I com és això? I és que mira, Pep, ja saps que els minyons, escoltes i les noies guia, quan anem a la muntanya, el primer que fem és buscar aigua. Sí. I a l'alta muntanya trobem aigües de fons, o de rius, de gorgues, molt neta i molt cristal·lina. Però abans de posar-la a la cantimplora, l'hem de mesclar amb algun compost que ens mati els microorganismes que conté, perquè ens podrien fer mal al nostre aparell digestiu. Hi posem o bé unes gotes de ioda, o de clor o de lleixiu, o alguns comprimits com aquests que porto a la butxaca, que conté unes sals que ens maten aquests microorganismes, aquests bacteris, perquè no ens ataquin al nostre aparell digestiu. Però Pep, aquesta aigua és molt bruta. Aquesta aigua és bruta, perquè l'hem treta d'un curs baix del riu, i conté molts de fangs, molts de llins dissolts i molta matèria en suspensió, com veiem. Si gasta algun papo. Algun papo i tot trobaríem. Per tant, per netejar-la, hauríem de passar per un procés de filtratge. Molt bé. Ho podem veure avui? Sí, si vols ho fem ara mateix. Perfecte. Mira, Pep, aquest és l'esquema del tanc de filtratge que ara fabricarem aquí. Consisteix en una ampolla d'aigua de plàstic, la qual tallarem per dalt. I anirem afegint diferents capes, diferents estrats de sorres de diferent gruix. Per tant, l'aigua bruta, quan l'afegim per dalt de l'ampolla, aquesta ampolla que ens farà d'embut, primer es trobarà amb una sorra de gra més gruixut, per separar les partícules més grosses que hi havia suspeses en l'aigua. Després, una sorra més fina, i així anar fent fins a trobar una última capa de carbó actiu. És un carbó tractat, molt finament dividit, en pols, el qual té, doncs, una àrea superficial molt gran i, per tant, un grau d'absorció molt i molt gran, que ens podrà separar compostos orgànics i colorejats i tot, els quals no separarien amb les sorres. Pep, i això d'aquí al final, què representa? És un sedàs. En el nostre cas, hi afegirem una gassa i podríem posar un drap lligat al cul de l'ampolla per tal de que aquestes sorres no ens baixin amb l'aigua neta. Anem-ho a fer, Pep? Anem-ho a fer. Mira, Pep, aquesta serà l'ampolla que ens farà de tanc de filtratge. Molt bé. Veig que ja has posat la gasa que comentava. La gassa ja està ben lligada. Molt bé. Vinga, jo si vols ja te l'aguanto. Perfecte, per tant començarem afegint l'últim estrat que es trobarà a l'aigua bruta, que serà el de carbó actiu. Molt bé. Aquí tenim el carbó actiu. El carbó actiu que moltes peixeres en fan servir per netejar l'aigua. I tant. Ja tenim l'últim estrat del nostre tanc de filtratge. Passem a afegir la sorra més fina. Molt bé. Ara afegirem una capa de sorra un pèl més gruixuda. Ara, una sorra encara més gruixuda. I ara farem l'últim estrat, o més ben dit, el primer que es trobarà a l'aigua bruta, del nostre tanc de filtratge. Un primer estrat, el segon, el tercer, el quart amb la sorra més fina i el cinquè del carbó actiu. Per tant, ara procedirem a afegir la nostra aigua bruta a sobre del tanc de filtratge i amb un recipient anirem recollint l'aigua neta que anirà sortint. Agafem l'aigua bruta d'aquest riu i l'afegim al tanc de filtratge. Ja es veu com comença a baixar, Pep? Sí, aquesta aigua comença a baixar. I també es veu molt bé com les partícules més grosses que estaven en suspensió en l'aigua, com són aquestes branquetes i aquestes fulles, ja han quedat separades al primer estrat del tanc. Ara ja comença a filtrar l'aigua. Deixarem caure les primeres gotes, perquè són les més brutes. I ara que ja comença a sortir, el drap ha quedat fosc del carbó actiu i ja podrem començar a posar el got. He agafat una mica més d'aigua del riu. I veiem com va sortint ben neta. És veritat, Es veu ben bé la diferència.
En termes futbolístics, no hi ha color. No hi ha color. I és ben veritat, perquè aquesta aigua és ben incolora i transparent. I tant, i tant. Però hem de recordar als nostres amics de Recerca en Acció que aquesta aigua no és potable. Fa falta un tractament posterior, oi, Pep? Això mateix. Haurien de passar per un tractament químic per matar els bacteris que conté aquesta aigua. Bé, amics, esperem que us hagi agradat aquest experiment i si voleu fer, ja ho sabeu, ben senzill, amb materials casolans i a la fresca.